Dius això perquè no està clar. I de Barcelona, Guerrilla Travolata, Endavant, Tegell, i de tots aquests col·lectius tindrà algú a Palat. Des del col·lectiu Cau de Llunes, juntament amb l'Acampada Tarragona i els col·lectius Endavant, Assemblea de Joves La Guspira, Coves i la CUP, hem volgut concentrar-nos aquí per llegir un manifest de suport i per celebrar aquest dia. A continuació llegirem el manifest. Podem afirmar que avui dia tothom és lliure de triar la seva opció sexual? En nom de l'alliberament sexual hem caigut en la mercantilització de la sexualitat? Les persones heterosexuals tenen més facilitat per viure el seu dia a dia? Per què? A l'estat espanyol és legal que persones del mateix sexe es casin i els sectors més reaccionaris van posar el crit al cel quan en realitat és una qüestió superficial en comparació amb l'homofòbia que regna encara avui dia. L'alliberament sexual continua sent una assignatura pendent perquè és un eix clau de l'estructura patriarcal. La maquinària mediàtica promou l'opció heterosexual com l'única vàlida, com la normal, a través dels anuncis, on les famílies sempre segueixen el clàssic model patriarcal, compost per un pare protector, una mare dolça i uns fills i filles dòcils. A través de les pel·lícules, la majoria de les quals inclouen un punt destinat a l'episodi romàntic heterosexual. A partir de les sèries de televisió, que quan inclouen una realitat homosexual és per a parodiar-la, etc. L'heterosexualitat, entesa com l'opció normal, és una potent arma del patriarcat, l'estructura social en la que els homes gaudeixen de majors estatus i poder que les dones, ja que fan encaixar els dos rols que aquest promou. Un home fort, racional, sensat, que protegeix i domina, i una dona dolça, sensible, servicial, que necessita ser protegida i que se sotmet. Per tant, l'heterosexualitat, com a única opció vàlida, permet caure en la trampa de la complementarietat i en la justificació de la diferenciació dels rols de gènere. I és per això que el patriarcat la promou amb totes les seves forces. Quan els mitjans de comunicació fallen i en la seva tasca de socialització i les persones decideixen mantenir relacions homosexuals, la societat, que ha estat correctament socialitzada i ha assumit el discurs patriarcal, s'encarrega de fer tornar el camí correcte a aquests i aquestes anormals. Veiem què passa amb les actituds familiars de pressió perquè tinguem una parella heterosexual o de xantatge emocional quan això no succeeix. Veiem què passa als centres educatius, quan els i les nenes marginen i pressionen a qui és diferent, mariquita, marimatxo, etc., davant la mirada permissiva de les docents. O veiem què passa al carrer, quan ens trobem amb persones del mateix sexe que s'agafen o es besen i home es gira o mira de dissimular la sorpresa. Defensem la lliure opció sexual de les persones, com una via per combatre el patriarcat. Ni totes homosexuals ni totes heterosexuals. Apostem per la destrucció dels rols que ens han imposat i apostem per una comprensió més lliure dels sentiments i emocions que ens transmeten qui ens envolta, independentment del seu sexe. Lluny de la mercantilització dels cossos, apostem per una comprensió saludable de la sexualitat, que respecti el propi i l'altre cos, així com les emocions. Per això us convidem a fer una reflexió sincera en relació al que ens genera tot allò que surt de l'heterosexualitat, però també en relació als propis desitjos i inhibicions. Reivindiquem unes opcions sexuals lliures. Gràcies. Comentar només que ara, quan estàvem repartint el manifest que s'ha llegit, hi ha hagut un senyor que, tot ofès, m'ha dit que nosaltres estàvem fent el mateix que fa la religió, que és imposar. Jo li he dit al senyor que has llegit el manifest abans de fer un prejudici. No sé si ara, si em deu estar sentint, no sé si se l'haurà llegit o què, però aprofito per dir que l'any passat, quan Cau de Llunes vam sortir a repartir el mateix manifest, ens vam trobar que a Tarragona hi ha una realitat bastant lamentable en relació al tema de l'alliberament sexual. I que quan nosaltres estàvem repartint això ens trobàvem comentaris super desagradables dient, per exemple, que si estàvem demanant que si volíem que la gent acabés follant al carrer o no sé quines altres barbaritats més, ens van titllar de... anaven dient lesbianes de mierda o altres comentaris per l'estil. Veiem, aquell dia ens vam adonar que realment cal
que sortim al carrer cada 28 de juny, però no només cada 28 de juny, sinó que cada dia anem desfent tot de mites i tot de prejudicis, i aquest manifest, per a totes aquelles persones que els hi faci mandra llegir-se'l, l'únic que ve a dir és que tinguem la capacitat de raonar i de ser no tolerants, sinó respectuosos amb les decisions dels altres, de nosaltres mateixes també, però també dels altres. No es tracta de demanar que totes les persones siguin homosexuals, no es tracta tampoc de demanar el que se'ns està demanant des dels mitjans de comunicació, que és que totes les persones siguem heterosexuals. I no se'ns demana explícitament, no ens diuen heu de ser heterosexuals, no ens ho diuen òbviament, però quan contínuament ens estan mostrant només un tipus de relacions, se'ns està donant aquest missatge. D'acord? Només això, que hi ha molta feina per fer. Moltes gràcies.